Mira. Vale. Signo del zodiaco. Mujer de aquí, pero no son. Entonces, ¿sabes una broma? Mira. Mujer de aquí, tú te has tratado una tapadera, pero no es signo del zodiaco, ¿no? Sí, sí. ¿Voy a decir ahora? Capricornio. ¿Quién signo sou? Capricornio. Aquests diuen que són uns feos. Sí. I tontos. Se m'ho veuen la cara. Sí. Algú bé? No, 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 de moment. Jo soy Sagitario. Jo també. Hòstia, aquests dic que són feos. Sí. Són totalment incompatibles, eh? Hòstia. Són dos feits en càmera. Són dos feits en càmera, però... Està gravant. Què opinas? Una tonteria. O sea... Una secta, no? Sí. O sea, que si ho penses, mira... Vien per tot. Sí, no. Però que ja te vengui de dir... Tu que eres Capricornio, te digo, más creo, pero no pueden ser, no pueden ser amigos. No pueden ser compatibles. Es que yo tampoco voy a ser. Si me digo, no, es que me hace bien mal a mí en tanto de contacto. Te lo preguntas, se presenta, ¿no? Yo soy Sagitario y dices, ¿nombre? Signo de Zodiaco, digo, ya está. No, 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 tampoco. Bon partit. Muy jugado. Te lo mereces. No, si me sembla un poc... O sea, a més, que tu te mires sobre com i coses d'aquestes, és amigos, tus amigos... Clar, tu te pots mirar, tu pots mirar qualsevol... L'entrarà dinero. Qualsevol cosa, i te va dir... L'entrarà el tempo libre. S'altre dia de veure un tuit d'un tio que li enviava 4 missatges a 4 persones, dient, si no eres, i que li deia, cada un li deia un signo diferent, li deia el mateix, i dicen que sois tal i tal, esto te representa, i ses 4 diuen, sí, de verdad, es que com lo clava, eh? Sí, no. Hòstia, tio. Com contacto, o sea, d'aquest dia són tots iguals. No, no, pero es una mierda, pero es gracioso. Si un día te lo miras con tus amigos, es sí, gracioso sí. Para reírte. Pero quien se lo toma en serio, fraude, que diga, para. ¿Qué es lo que tiene tal carácter? Es como, ¿qué cojones, tío? Respete, pero que no mato a mí. Exacto. Si esto bueno, está viendo Esperanza de Gracia, no... No. No le gustará. Mantenir una... ¿Sabes quién es Esperanza de Gracia? Mantenir una experiencia... En el de Rison Costa, a las 3 del matí, nos van venir a demanar si no fue de... Sí. Sí, ¿cómo se llamaba esta? No sé qué. ¿La amiga de Mariolo? Yasmín. Eso. Esta Esperanza de Gracia, que podamos. Te preguntaba sobre el signo del zodiaco que hicimos. Y después ya te veas si de fuego, de agua, sí, de... No, ascendente y la luna. Tío, hombre, tío, lobo, no voy a hacer nada. A ver, ascendente, la luna, ascendente, me digo ascendente y le digo 1,95. Hombre, ahora, no sé. Carta épica. Sí, sí. Legendario. Ahora para las preguntas, tío. Mira, una otra cosa que había pensado, que me dona bé, también. Que això també és en Ivan, bastant. Que és... Peculiar, també. Ficar sense voler, eh? Així com us surt, ficar un mot a la gent. Que això el... Això el quadrà bastant. De fet, del nostre grup no hi ha ningú realment que tingui mot, eh? Crec. Però de totes les persones externes del món tenen mot, o sigui... Però perquè surten així, perquè... Però no són ofensius, eh? Però si m'ho cau malament... Sí que són ofensius. Sí que... El que, només el fet de posar un mote a una persona ja m'ho sembla ofensiu. Només el fet de posar un mote, perquè no són motes carinyosos, diuen... Però és que jo no sé... El trepuchot és el mote. Ara sí, perquè no és un mote, però ha vingut espantapàjaros, saps que? Aquest és teu, eh? Joder. Però són motes que dius... Però n'hi ha que no... Són molt dolents, però jo no m'agradaria que me diguessin... Se referiessin a jo en vez d'Àlex, que me diguessin el espantapàjaros o el butxot, saps? Però, per exemple, de tu en tenim un. Però això... Això romandrà en secret. Però per no saber-lo al mote. Per no saber-lo. El suricato... Però no és dolent. Hòstia, aquest no és meu, però el suricato. Aquest és meu, és veritat. Aquest ja hi era, com el vam conèixer. Però tothom extern del grup... Pràcticament que coneixem els cabrons aquests, en Ivan i en Lluís, li posen mote sempre i al final no sabem mai de qui xerren. El que diuen, escafandre! I no sé qui és aquest, sincerament. Però... I xerren d'escafandre i diuen, bueno... Però després la gent se'ls queda de dir-se així de... Ja, ja. Després dius pues nom i no... Jo m'apaga... I el que li agrada molt a en Lluís és deixar-te una cosa a mitges, també. Te dona ja el mote, però vol que li demanis, però aquest qui és, aquest qui és? I ahir t'ho va mullant a poc, però també t'encanta.
Li agrada que li tiren de la llengua, en Lluís. Li encanta, és una cosa... Però tu també, va, Lluís, no dime, vinga, Lluís. Jordi, jo també, que és... T'encanta, a jo també, eh. Fes ràbia, xiu, però... Però tu més, diria. Vinga, vols un araguata, pues res. Amb jota, jajaja, o amb vaig? Amb jota. Jota. Amb vaig, eh? Què li diríeu? Em sortiria d'anar de feina que ens diu amb vaig, eh? Què te creus que és un escut? Estats Units? Aquest d'Arizona? No, sí, sí, exacte. O sea, sí, o sea, és com... Sí, no, no, no. Jo me puc riure. Ja, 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 normal. O si és alguna cosa molt faltosa, jo, jo, jo. Exacte. Jo, solo heavy. Però amb vaig, eh? Tio. Tu has dit amb vaig, Isaac. Sí, amb Isaac no està xerrant amb l'Eni, Isaac. Això diu amb vaig, és que ja digues... És bé que riu amb vaig i amb majúscules. Amb vaig i amb majúscules. És que no se vol ser més tonto que l'Isaac, tio. És que no és la descripció perfecta, tio. Però diem, l'Escudero no... No té molta pinta que li agradi les festes de poble. Sembla més com de discoteca i això. Sí. I... Però després van comentar un altre dia que t'havien vist, però prendia les festes de poble. Que... Sí. Que no ens ho van dir. Semblava que no, però al final... Perquè... Però saps per què? Clar, és que hi ha un truc. Ah, va. No, no, jo vull dir el truc. Jaleo és de 7 o 11, normalment. Sí. Normalment. Jo vaig a les 11. És a dir, tu, la parafernàlia de cavalls... Jo els cavalls, les canyes, això... Me'n xupo un ou i per descansar, jo t'ho dic, és cert. Jo, això no m'agrada. Sí, que era una merda, però dins... Era una bugada. Tothom... Claro, dintre no podia fer nada, que se moria ser bastante millones de personas, però quitando ese detalle... No podemos decir que repetiría. No, TripAdvisor 3, 3, 3 y medio, más o menos. 2 y medio, aprobado. Idò, tu quan tens la dutxa, quan has d'ensabonar, quina és la part que primer toques amb el sabó? Què te l'has fet tu? És bé, és molt bona pregunta. I intentaré fer-li els pròxims que venguin. Jo, si m'ensabones cap, cap. Ah, però ja dius que no m'ensabones cap. Imagina. Només el cos. Perquè si t'ensabones cap cada dia, te cauen els cabells. És dolent. No és que sigui un brut, és dolent. Ho podeu mirar on vulgueu. Demanen-li el vostre menja. I a vegades m'ho duix només el cos. O sigui, m'ho duix tot, però sabó només el cos. I me'l poso el sobac. Sobaquín... Después... I de sobaco per tot. Després pit... Sí, sobaco... De sobaco pit i vaig peixant. Braços, així... El que sigui, després, cames... Cames, cames, tu de cota, fins baix? No. No, no? El que cau, no? Realment mai me... Ses cames... El peu? Però tu saps on fora que està el meu peu? No, a xica. No, no, ni de conya. Que caigui sabó i ja no fa res. Jo no m'aprec res. Oh, jo sé que el dia que dic, uf, està brut avui en gana, a fregar dins els dies i això, eh? Tio, és que sembla que està negre, però sí, però... I jo sóc bastant net, és a dir, jo amb això m'abasta, jo em deixo caure i... No fem molt de cas, era un poc lliure. Era un poc el grup terrible. No sé, eren Tristan, Juanen, Lluís Pereira i jo, era el grupillo així. Sí. I se'n van anar tres cap una banda i jo m'he quedat sol. Van veure que jo l'esquí destacava i diu, l'estan arrastrant al lado oscuro. O dic el que devien separar. O la oveja negra. Efectivament, el que deberien separar. Però no, la oveja negra, Galitze. Ja. Vinga, aquí se m'insulta, no? No passa nada. Pensis així... Mira, jo el punt dèbil així més que diguis, no? És que són timidilla. Timidilla. O sigui, una vegada te coneix, hi ha confiança, això no. Però és gent així que dius... La primera... Per conèixer gent, perquè m'importa molt l'opinió de la gent. I jo... És molt dolent. Exacte. I jo, pues, anava per lo típic. Coneixes... Estàs a un bar i hi ha gent, pues, que a la taula d'escoltant aniria i s'hi xicaria i li diria coses. Això no ho faria a la puta vida, saps? Perquè no tinc polla, perquè jo me ve un tio faró i pensaria que fas que li polla perquè jo això dic, aquest pensant el mateix això. I per això no ho faig. I tal vegada és un fall meu que hauria d'importar-me menys el que pensi jo. Molt bé. I després, una virtut que té, que això està feo dir-ho. No, no, però... aquí una no, cosa no. Lenta, una cosa bona. Ja, exacte. Això, humildat. Que, la veritat que se m'ha donat bé tot. Joder, no, si te'n posin... Si vols dir que no... No. Wookie. Oh, Manel. Manel Ligero. Manel Ligero. Manel, què va haver aquí, tio? Comentau. No, si tenia que comentar amb Manel, te tanquen el senat. No, no puc comentar. If I speak, I'm in big trouble. Com em va dir...
Venga, si fueres un animal, ¿quién serías? Uf. Clar, és que aquí tinc un dilema, perquè clar, per ser un animal, tinc que poder fer coses que no pugui fer jo. I per ser vegetal un ca, tot el que fa un ca puc fer jo. Per ser un ca? Per ser un ca estic bé. Jo crec que li vaig fer una pregunta aquesta i m'han dit, un ca. Nabel, i li dic, tu ets tonto? També t'ho tinc gràcia, m'has dit. Tu vols ser un ca? Clar, però també dius, hòstia, doncs m'agradaria ser un peix. Bueno, un peix no, un tiburon, una ballena. M'entenem un tiburon. I recorrer-me tot la mà i veure coses que no podria veure de normal. O ser un àguila. I volar. I voler volar. Coses que diguis que no puc fer jo de volar. Però clar, també penses, un àguila o un tiburon, tot de dir la mà. Ja, o de dir volant, però ja... Clar, després dius, hòstia, és avorrit també, no? Saps? I més que eres més tonto que una peu. Al final els cans viuen molt bé. Clar, un can normalment. Al final de veure és el més llet. No, però això... I... No, és bé, però... Així que seria una rana. M'agrada, m'agrada. Perquè Serrat està guai. Serrat, tenim xaigua, bola... Tens un amfibi, o sigui, de terra, té tot, té tot. És un amfibi. Vinga. Abans de la vida. Tu dius? Ja som pobres, ara no m'ho feu. Que no l'hem tatuat? No, però jo m'ho he pensat. Però tens alguna idea? No, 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 ni puta idea. Quina... Sí, que no. Quina drama que ho tinc, tu. Mira, s'acaben i fa... No té càmera, tio. Una carteta així, que sé, Joker, Batman, era cosa que m'agradava. La mítica de el nombre en japonés aquí de... Sí, y que pone retrete portátil. Mi abuela y a lo mejor pone soy gilipollas, ¿sabes? Arroz con pollo. Sí. No, no, pero no, no ten respet, ni he estat a punt de parlar mai. Difícilment. Difícilment, encara. No, em fa molt. Però quan t'ho dono, com veus? Jo me faig antes... esa circuncisió. Vale. Bé, mira.